Hola, sóc en Roger Badia, sóc doctor en immunologia, treballo amb el virus del VIH, l'agent causal del SIDA, i per aquest motiu m'he de protegir quan treballo. Avui explicarem 4 normes bàsiques de com ens hem de col·locar la mascareta. La mascareta que hem de fer servir és la quirúrgica, perquè protegeix el nostre entorn. Si tots la portem, tots estarem protegits. Per posar-vos la mascareta, us heu de fixar que la part blanca estigui en contacte amb la pell i la verda o blava cap a l'exterior. Després, col·loqueu les gomes a les orelles, ajustem bé el nas i ens assegurem que cobreix bé el nas, la boca i la barbeta. Per treure-la, és important no tocar altres parts de la cara i després de llançar-la, rentar-se bé les mans. La mascareta no protegeix bé si no està ben col·locada. No s'ha de portar sota el nas, ni a la barbeta, ni per sobre dels ulls. Eviteu també tocar-la, perquè estareu tocant-vos la cara. Si agafeu un objecte contaminat amb coronavirus i després us baixeu la mascareta perquè us molesta, contaminareu també la vostra pell.